¿Sí? Sí. Bueno, ya estamos aquí con nuestras compañeras colaboradoras de TEN de Poesía. Estamos con la Paquita y la Dolors. Buenas tardes. Buenas tardes a tothom. Bona tarda. Y bueno, llegó el tiempo de la poesía. Estamos ya en verano. No sé si las poesías tendrán que ver o no, no quiero anticiparme. Pues yo nunca les pregunto porque también quiero ser un sorprendido de la Clar. poesía que vais preparando, ¿no? No he triat res que fos d'estiu, he triat No. les que m'han agradat, però no. Bueno, no, yo Ya, lo sí. decía simplemente porque, bueno, Ja en buscarem un, no d'estiu. cuando nos acordemos ya tenemos... La Dolors, cada- com que en té de tota manera, oi Dolors? Sí. Doncs no hi haurà problema. Bueno, pues bienvenidas nuevamente y esperemos que seguro que será así. Pasar una buena zona de aquí hasta las 8 prácticamente, donde esta segunda hora, esta segunda parte del programa. Y la primera tuvimos al Kim Vidal, que nos comentaba la foto de Naón de que tendremos este año, otra vez en Cantafar. Sí. Bueno, el tema buen motivo, hemos tenido 63 nacimientos en el año 2015 Oh, carai. y la foto saldrá, bueno, este domingo se hace la foto y... No s'acabarà el món, no. No, pero justamente son buenas noticias, ¿no? 63 Sí, nuevas, Sí, i tant. Això nuevas crec que personitas aquí en Vilasar de Ar, pues son esperanza y bueno, buenas noticias, ¿no? I Y tant. bueno, dicho esto, en esta segunda parte nos encontramos con la poesía. Tenemos como siempre, que hoy no ha dicho nada, pero le debo la sintonía musical aquí al compañero José María Rosquillas, que está aquí con la cámara. Sabéis que esto sale también por el canal YouTube y él forma esta parte de este equipo del programa. Està bé. Y hay gente que ojo, muchas visitas en el YouTube del compañero viendo aportaciones como la que hacéis vosotros. Molt bé, molt Así bé. que, bueno, És que en Josep Maria... sí, es un... És Bueno, ella sabe, Li agrada tot això, eh? Sí. para nosotros es un James Bond. Ah, mira que bé. Él lo sabe, él lo sabe. Molt bé, molt bé. Sí. Bueno, pues cuando queráis. ¿Quién Què, comienza? començo Paquita? jo? Sí, sí, comença tu. Bueno, doncs mira, jo per començar en llegiré una que és d'un anònim, però m'ha agradat molt. Bueno, Diu, gràcies per donar-me tot. Gràcies per tant amor. Gràcies. Doncs vas ser la millor. Ets tan bella i tendra. Ets la que més estimo a la terra. Gràcies per estar amb mi. Per ser a l'hivern el meu abric. Per donar-me tot el que ets. T'estimo entre totes les dones. Gràcies per estimar. Gràcies per comprendre'm. Gràcies per estar al meu costat. Dona igual, no ho havia trobat. Mai no deixa d'estimar. Ets tot per a mi. Ets amarratge fins a morir. Gràcies per ser meva. Gràcies per ser la meva alegria. No es troba dona igual. Ets la meva parella ideal. Gràcies per donar-me tot. Ets la meva vida, el meu tresor, per entregar el teu cor. Gràcies per tant d'amor. Recordo que un temps enrere solia pensar que en la meva vida mai anaves a estar, però no va ser així. Doncs aquí estàs al meu costat. Tenir-te al meu costat és el més vell que em va poder passar. Tenir-te al meu costat ha transformat la meva vida. Ets la raó de viure i el meu sentir. Al tenir-te al meu costat, el meu món està il·luminat. Per això et demano, mai t'allunyis de mi. I et dono gràcies per donar-me tot. Ai, que és maca, oi? muy Sí. maca, sí. És un anònim, Bueno, que siga anónima no... però m'ha agradat no molt. pasa res. És una llàstima que sigui anònima, oi? Sí, Bueno. sí, sí. Oh, mira, Bueno, s'ha de respectar tot. sí. Bueno, continuem. Dolors. Ara el dic jo, doncs? Sí, t'ha Bueno, tocat. avui a la tele, com que ha sortit, que ja han començat a ensenyar les cireres, sí, oi? Ben, primer han ensenyat, que es veu que per aquí al Prat hi ha molt de turisme que va veure els cirerers florits. Van Sí. a veure-ho i ho han ensenyat, i llavors han ensenyat les cireres que ja comencen a sortir, bueno, estan vermelles, ben maques. I he pensat, ai, mira, avui com que has d'anar allà, llegiràs una que enraona una mica de la cirera.
Doncs molt bé. Bueno, es diu Vol ras. He trobat un bon recés sota la vell castanyer, que ombreja la calorosa tarda d'estiu. Al fons, les vinyes verdes ben arrenglerades, dormiten atordides per l'aroma de les roses vedades. Al voltant del raïm d'or bronzen les abelles i a l'infinit blaveja un mar que no té fi. El vent de garbí, dansa entremig de les boniques brancatges, d'un cirerer curull de fruits d'un vermell color sang, i la gavina, amb el seu vol ras i suau, ha emigrat de la platja i de la sorra daurada, buscant la dolçor de la cirera esclatada, i a l'infinit blaveja un mar que no té fi. Molt bé. Jo, no sé, però juraria que és del mateix, casualitat que he trobat aquestes dues, perquè és el cara i creu de la moneda, Sí, sí. diu, recordo, Mhm. avui com ahir, com sempre et recordo. Recordo la teva cara de nen, el teu riure fort i contagiosa, el teu caminar segur i ferm, les teves mans entre les meves. Recordo les tardes de pluja, la lluna en la finestra, les velles cançons, l'arbre on vaig escriure el teu nom. Els dies es fan lents, les nits solitàries. Et busco i no et trobo. Et dic i no respons. Et deixi marxar, no vaig poder aturar, potser per covardia o per no saber com t'estimava. El temps passa, ja no estàs amb mi. Somni l'impossible. Somni que estàs al meu costat. I per això, avui, com ahir, com sempre, et recordo. És el contrari de l'altre, però trobo que té un aire Que com si s'assembla, fos el mateix no? autor. Sí, ja pot ser, ja. Petita pausa que no surtía la emisión por internet y me avisan que ya está solucionado. O sea que ya escolta total. Ja, Sí, ja, sí, bueno, era això. Sí, molt bé. Molt bé. Ara jo, doncs? Mhm. Bueno, doncs en diré un de la primavera, ja que som a la primavera, perquè encara no mira. ha arribat l'estiu. Vale. Yo no volví a influir, ¿eh? Primavera. Neix un nou dia amb brins de claror. Al jardí cau una pluja silenciosa i fina. La primavera ha arribat amb l'esclat de les flors tremoloses d'un rosat setí que l'ametller desvella de sal de tarja. La boira no deixa veure el paisatge. Més d'una escletxa oberta a la tènua cortina s'albira el riu i s'ouen les rumors de l'aigua corrent arran dels seus marges, on creixen les violes de fulles amb roseta. Al fons, el groc endormiscat de les mimoses contrasta amb la negror del cel. La natura, en primavera, és un desvetllar de flors, d'aromes i sentiments que, fluint de l'íntim del cor, ja mai podran ser oblidades. Molt bé. Molt bé. A la pausa musical. Molt bé. Doncs mira, ara llegiré una d'en Joan Maragall. Mhm. Solidaritat. Solidaritat és la terra, no ho sents? És la terra que s'alça en els seus homes. I la terra no és carlina, ni republicana, ni monàrquica, sinó que és ella mateixa, que crida, que vol son esperit propi per regir-se. I mentre suri el crit de la terra, no hi ha pobres, ni rics, ni ciutats, ni pagesies, ni partits, perquè sols quan ella sia en pau podrà cadascú ser republicà, carlí, pagès, blanc o negre, pobre o ric. Que no ho veieu? És un alçament. Molt bé. Pues, volvemos a la poesía. Tornem a la poesía. No sé, la que vulgui. Teresa, Jo he llegit aquesta de Maragall, que toca tu. Sí, pues Dolors. Bé, doncs jo, com que en llegiré una del que vaig presentar per Sant Jordi.
Ah, molt bé. Sí, a la biblioteca. sí, sí. Ningú no pot viure sense un somni, es diu. Com un somni de fades, el sol tebi es pon entre coralls i s'ageu damunt les aigues calmes. Vells són els espais en la natura. El ventijol besa les fulles groguenques que es desprenen dels arbres a la tardor. En el camí s'albiren pollancres daurats i un finíssim vel de boires en tela la llum que minva plena d'argent. Més enllà del silenci de la vesprada, un nuvolet d'ombra i d'or m'ha robat el somni d'entre les meves mans. Vale. Molt maca, molt bufona. Ha tocat? Doncs en llegiré una del Rainer Maria Rilke, que té per nom Un dia vaig prendre entre les teves mans. Un dia vaig prendre entre les teves mans el teu rostre. Sobre ell queia la lluna, el més increïble dels objectes submergit sota el plor. Com alguna cosa solícita que existeix en silenci, havia de durar gairebé com una cosa. I amb tot, res hi havia a la freda nit que més infinitament se m'escapés. Oh, per què desemboquem en aquests llocs? S'afanyen cap a la petita superfície totes les ones del nostre cor. Voluptuositat i defalliment. I al final, a què oferim tot això? Ai, a l'estrany que ens ha malentès, o aquell altre que mai hem trobat, o aquells esclaus que ens han lligat de mans, els vents de primavera que s'han esvaït, i a la quietud, la perdedora. Molt bé. Aquest és un poema que vaig fer a les dones que perden el nord, el seu nord. Soledat. És un immens silenci que es respira en el seu entorn. El més tendre dels somriures s'adormen els seus llavis. A la terrassa minva el sol. Assegut al seu vell balancí, els cabells grisos, la mirada perduda. Què n'és d'estrany al seu món? Soledat, d'una càlida vesprada, on els seus records s'han arrencat de socarrel, com aquell arbre caigut al fons del jardí florit. Brins d'esperança s'han volatilitzat en un cel cobert de tempesta. A l'alba ja no neix el sol radiant, ni al tard la lluna s'envolta d'estels. Sobre la taula, on reposa tancat un llibre de poemes, sol resta un ram de flors seques. Maco. D'en Joaquim Horta i Massaners. Home amb esperança. Acabarem algun dia, potser demà, amb les paraules inútils i boniques, el drinc de la porcellana fina i les marionetes de foscos colors. I ensenyarem als fills, perits sense dolor, el com i el per què de cada cosa, i els baixarem al carrer sense temor, i jugaran a construir pobles. I tocaran la terra i la faran seva i de tots. I escriuran amb nous mots noves lleis, història i vida. També vindrà un vaixell de vela àgil esquivant tempestes i roques altives i s'endurà tot l'or de la terra, mites i falsos déus, i ens deixarà quieta la mar i una barca petita. Amb ella anirem a saludar els pobles, a l'espatlla amb sarró, amb eines i amb llibres, als ulls un esclat d'alegria i l'esperança en els homes i en els dies. Molt bé. Bueno, Molt bé. sí, T'agrada? molt. Sí. Bueno, sí, Calella de Palafrugell, Uh-huh. hi vaig molt. Bueno. Bé, l'Empordà. Els vels de la nit s'adormen a l'horitzó, quan la llum sembla sorgir del fons del mar. Entre canyers i pins verds, davant meu, un mirall immens.
envoltat d'espions i rocalls. Sobtadament, un vell esclat. Neix el sol, envellit de dolcesa, embolcallat amb tons que vermellegen. Les aigues s'omplen de misteri, impulsant un reguitzell d'emocions. M'enjoia el concert de les onades, ferestes i escumejants que deixen en l'arena tot el seu encant, de petxines i coquilles endormiscades. Per un racó enxordador, quan el mar ronca i bremula, en els joncs de temporal. M'enamora caminar amb els peus nus i sentir en el rostre l'oratge de l'Empordà. Que maca. Doncs mira, una de Màrius Sampere. Un dia vaig escriure que fer poesia consistia talment a preguntar a cada nom quin altre nom volia per a ell. Et dius Senyor, no vols pas dir-te ressentiment o cuc? La pluja és el teu nom. Vols dir-te llàgrima? D'això fa molt de temps, i els noms no van respondre mai. Deu ser que s'ho pensaven. Ara és diferent, no ho escriuria. Sé que cap cosa, tot i sent l'enveja permanent d'un altre, per tal com és ella mateixa, no pot desistir del seu esforç essencial. No té resposta. És pura indecisió. Només vacil·la. I han passat molts anys. I cada nom s'està morint vora el caliu del seu sentit primer i invariable. I penso, ja de lluny, que la poesia es fa emmudir el llavi de la terra amb la paraula justa. És la seva visió de la poesia. Sí, respetable. Sí, tant. Bueno, anem a la pausa musical. Bueno, pues tornem a la poesia, ja queda molt poc programa. D'aquí a la fase final del programa farem una mica d'agenda cultural, Sí. que tenim un par d'anuncis, però mentrestant continuem. Continuem a la poesia. Molt bé, doncs. Ara llegiré una de la Trinitat Aldrich, que es diu Capvespre. El crepuscle de tintes sonrosades va baixar a la calma del camí i trobant-hi dues dones endolades, de dolçor i de tristesa les ungí. I digué la més vella: en aquesta hora és quan els meus remembro i trobo enyor. Per això, semblant-me que ma casa plora, me'n vaig a la de Déu Nostre Senyor. L'altra, tota pietosa, s'oferia: a la meva també hi podeu venir. Tu ets bona i també en esta companyia, però ara Déu també m'espera allí. A tu et queda el marit, jo estic ben sola, i ell tampoc en l'església no hi té ningú. Només aquella llàntia que tremola i entre les ombres amb prou feines llum. Crec que si no hi anés m'enyoraria, afegí la velleta amb un sospir, que va fondre's en dolça melangia, i llavors el crepuscle va morir. Tocaven l'oració, i en la infinita, en la santa quietud del bosc en flor, una cuca de llum tota petita encengué dolçament sa llàntia d'or. Perquè anava a dir, vull llegir-ne una d'en Vinoli. Sí, un parell segur. Sí? Sí. Bé, doncs així ens llegiré una altra meva. Sí. Aquesta de la por. És que a poesia, com que a vegades ens donen deures, saps? La Teresa ens dona deures. Mira, farem una cosa. Sí. Aquesta poesia, com es diu? La por. La por. Pues cuando acabes, deixa'm un minutet per fer un anunci. Va. Doncs ens dona deures i van dir que féssim alguna cosa sobre la por. Un quadern obert a l'atzar. Sols unes frases. Parlen de la por. La por? Què és la por? Potser és la nit fosca, la tenebra embolcallada de silencis, els carrers empedrats plens de fulles seques, caiguts
amb tons de vell aram. La solitud d'un poble que dorm, en la fresca d'una calma tensa, l'espror d'un camí ple de xipresos. Por? De què? De sentir la foscor de la solitud? Jo no en tinc de por, i busco en la soledat aquell núvol que viatja entremig de fullatges de la lluna lliga, amb tranyines d'argent. La tendresa d'aquella rosa groga, oblidada al mig del caminal. Muy bien. Ja pots, ja pots. Sí, ¿sabes por qué te decía eso? ¿Por qué? Te digo por qué. Porque justamente uno de los anuncios que tenía que hacer es por una charlada que va a hacer un amigo y un colaborador también ha venido aquí al programa en Candafar el miércoles que viene y hablar sobre la por. mira quina casualitat. Entonces Sí. cuando has dicho La faré por. una poesía de la por, pues digo, es que ten que... Sí, es sí. el momento para, Sí, para hacerlo, ¿no? I tant. Espera, que el micrófono... Ahí, ahora. Esto surtirás también, ¿no? ¿Lo tallarás? Bueno. No, que surte, que surte. Bueno, la charla es justamente la PO y está a cargo de Vicente Boluaga y lo hará justamente en Candafar, ahí en Amixte, allí en Gran, y será, ya digo, el miércoles 25 de mayo a las 16 horas. Y justamente a las 4 de la tarde, el miércoles que viene, hablará sobre la PO. Entonces cuando has dicho lo de la PO, digo, es que Ara és l'hora. es el momento. És el moment de la poar. Digo, ahora Quina nunca. casualitat, Entonces, claro, el amigo Vicente nos ha pedido si podíamos hacer el anuncio y con mucho gusto lo estoy haciendo. I tant. Me iba a esperar a hacerlo cuando había dicho casi en los últimos 10 minutos del programa, pero es que tenía que hacerlo ahora. Ho ¿no? tenies que fer ara per força, Sí, es que la T'hi obert el camí, vaja. micrófono incluido aquí, Ya. que se ha tenido un pequeño desvío de dirección. No són els directes, això. Sí, ya. Això són els directes. Esto quedará, y ya la voy a venir, porque está un poco fluchet, pero... Però l'has d'anar aguantant tota l'estona, ara? sí. Déu-n'hi-do. Bueno, haré de cuenta que voy a hacer un concierto, que voy a cantar y ya está. Bueno, molt bé. No pasa nada. No cantaré, sino yo. Tu mateix. Vale. Paquita, ¿puedes No, continuar? mira. Lo único que la melodía sí tenía que salir. Bueno. Doncs mira, vull dir, no ens havíem parlat, ni ens havíem dit, però les casualitats de la vida. He triat poesies de Martí Miquel, del Miquel Martí Pol, que són les últimes que queden, i aquí n'hi havia una que tracta de heretar l'esperança, però és que ara també us llegiré, doncs, d'aquests treballs que ens fa fer la Teresa. Un dia ens en va fer un de l'esperança. Jo no faig poesia, jo poesia no en sé fer, però escric, ja està, simplement sense ser poesia. I vaig fer un escrit de l'esperança. Llavors jo dic, el símbol de l'esperança és el color verd. Esperança és el nom d'una de les 3 virtuts teologals: fe, esperança i caritat. Esperança és un sentiment de creença, tant en temes religiosos com sentimentals i de conviccions. Esperança és tenir fe en un esdeveniment, com pot ser guarir-te d'una malaltia, sortir ben parat d'un judici, treure la loteria. Esperança és un sentiment d'optimisme de cara al futur. Crec que seria molt dur viure sense esperança. Esperança és una virtut que ens capacita a tenir confiança per aconseguir mitjans naturals i sobrenaturals, necessaris per a viure. Mentre no perdem l'esperança, tots els somnis seran possibles. Esperança és pensar que demà naixerà un nou dia i viure aquest dia ple d'esperança en què arribarem a la nit. Esperança és confiar en tot i en tothom. Una persona esperançada mai tendirà a la depressió o a la desesperació, no sé el mateix. I llavors vaig posar aquí unes frases d'esperança, que aquestes no són meves, o aquesta és d'en Khalil Gibran. Ah, sí. Al cor de tots els hiverns viu una primavera palpitant i darrere de cada nit ve una aurora somrient. Per molt llarga que sigui la tempesta, el sol sempre torna brillant als núvols. També és d'en Khalil Gibran. I ara una de Martí Luther King. Si saps que el món s'acaba demà,
Jo avui encara plantaria un arbre. I un altre de Martin Luther King que diu: si ajudo a una sola persona a tenir esperança, no hauré viscut en va. I llavors una d'Aristòtil, molt petiteta. L'esperança és el somni de l'home despert. O sigui que de l'esperança... Bueno, doncs això és el que ens fa fer la Teresa Poesia, ens dona deures, com al col·legi. I llavors hem de portar els deures. Un dia la plom, un dia l'esperança, un dia ja no recordo. Moltes coses hem fet, un dia els colors, oi, no sé què. Madre meva, la Teresa. Ens fa fer deures. És molt severa? No. No. La perdonem. No, no és severa, no. Però ens els fa fer. Ella no és severa, però ens els fa fer. I nosaltres som molt obedients, oi, Dolors? Els fem. I tant. No, però Hem volut dels globus, que van fer, sense enrere. aquesta frase m'has deixat... Però està bé, està bé. Està M'has molt bé. deixat... M'has deixat molt... Me ha arribat molt profund, Sí? Però no, lo dic en sèrio, Sí? Sí, m'ha agradat molt. Bueno, doncs mira, me n'alegro. Mira, farem una cosa. Una petita... Escucharem 2 minutos de música y así busco el anuncio como corresponde y farem la última agenda y a ver si arribem a algo más. Bueno, entesos. Sí, perquè ara és menys 10, Sí, lo sé. Sí, ja ho controla, ja. Bueno, y llegó el momento de hacer el último anuncio, ya nos queda muy poco tiempo. Bueno, después diremos también la música que hemos estado escuchando. Ya pasamos lo de Vicente Boudouard, que este miércoles hablará sobre la PO, justamente en una de las poesías que la Dolores va a leer. Y bueno, aprovechando el momento tenía que hacerlo ahí. En realidad el momento era más bien apropiado para ahora, pero como va a ser lo de la PO, pues era muy indicado. Bueno, este último anuncio tiene que ver con alguien que también ha pertenecido o iba al grupo de Tende Poesía, que es la María Jesús Guas, sí, que hará el concierto el domingo 29 de este mes. Hará el concierto que hace como todos los años con sus alumnos de piano a las 6 de la tarde en la iglesia de Belasarda, a beneficio de Cáritas, de Cáritas Parroquial. Bueno, ella pide la colaboración para que vaya la gente y ayude también a la gente de Cáritas, que bueno, hace la función social aquí en el pueblo también. Sí. Y ella, como todos los años, cierra el ciclo lectivo con sus alumnos de piano. Quin dia has dit, perdó? Quin dia? Esto es el domingo 29. Sí. Gràcies. Lo repetiremos igualmente durante la semana, o en el Facebook también, pero bueno, hoy que tenemos la posibilidad de hacerlo así en directo, Molt bé. le comentamos a la gente que la profesora María Jesús pues hará su cierre de ciclo con sus alumnos, que siempre es bueno escuchar, bueno, a ver, los alumnos hasta el fruto de lo que han ido estudiando. A les 6 de la tarda. Sí, exacto, en la sede en la sala parroquial, ahí hará el concierto con sus alumnos María Jesús. Bueno, dicho esto, el último anuncio, nos queda muy poquito tiempo, pensé que iba a sobrar algo más para alguna poesía, pero creo que no llegamos. Ya está, pues. Lo que sí, agradecer nuevamente a Paquita, que bueno, con esta última frase me ha hecho pensar. Pues piensa. Sí. Mira, a la Dolor también, agradecerle la presencia, como siempre, que convocamos venís y colaboran con el tema de la poesía. Y bueno, lo que siempre decimos, que no, esta vez no lo hemos dicho. ¿Cuándo venís? El horario, los días y la convocatoria de la gente. Els dimecres, cada 15 dies, ara toca el dimecres que ve, Aquest no. aquest el i proper. no, el dimecres que ve. Cada 15 dies a les 7 de la tarda. I evidentment està obert a tothom, i tothom que vulgui venir pot venir, ni ha de demanar permís, ni ha d'agafar cap tiquet, ni ha de fer res. Ni res. Res. Vale. Només ganes de... Sí, que la setmana passada... D'escoltar o ahir de no, portar algú sí. escrit. Ahir no, l'altre també va venir una persona nova, ara últimament han entrat bastantes de noves. Sí. I la veritat és que molt bé, ens ho passem molt bé. A més, també, a part de poesia, també fem moltes celebracions, oi de Dolors, oi de Cada setmana Maria. estem Moltes. Perquè saps què passa, Cada Toni? setmana.
Una setmana és el cumpleaños de l'una, l'altra setmana és el sant de l'altre el cumpleaños d'un altre. I escolta'm, vinga, celebracions. I com no, jo crec que hi ha algú que s'inventa alguna cosa per fer una celebració. Sempre estem de celebració. La passeu malament, ¿no? No, passem molt bé, passem molt bé, molt bé. Bueno, y estará también nuestro amigo Doski, ¿eh? I tant, Sí, i tant, i tant. i tant Lo que hi sepa la és. gente. I tant que hi és, Sí, i tant el que hi és. Bosqui ja ho crec. Ens ho passem Que ell molt també bé. és poeta, eh? Sí, lo sé. Lo sé. Ja ho sap, Sí. ja. Bueno, ya, Gràcies, Dolors. Eh? Gràcies, Dolors. Doncs clar. ya digo que es multifacético. Es nuestro James Bond, está hecho para todo. Tan. La Josep primera- Maria és poeta, De tot. és de tot. Escolta, un escriptor Sí. de coses manuals, bueno, és una passada. Ara també diu que, caram, per què no ho diem, que ha de fer una exposició i A l'1 de juny inauguro a Can Rafat una exposició de piorobats. que se l'ha sentit amb ell, sí? El dia 1 de juny diu que inaugura una Ah, sí, exposició sí. Bueno. de què? De piorobats. piorobats. Sí, y lo hará Y os puedo en asegurar la que es sala de maco, ¿eh? Carnafal. Sí, En el bar, en el bar. en el bar de Carnafal, el 1 de junio, a 8 y partir de media. 8 y media. 8 y media. 8 y Ah, media. allà Ah, al jo bar tenia- que fas? Sí. Està bé. Creí que era 7 y media. Ah, no, 8 y media. 8 y media, 8 y Sí, media. vale, perfecto. Pues mira, otro anuncio, lo repetiremos también y lo anunciaremos. Veus? Clar. Veus? Bueno, Sí. mira, nos quedan segundos, nos vamos. Això. Muchas gracias a todos. A nosaltres també, moltes A Y, vosaltres. gràcies. convidats, y eh? bueno, fin la propera, ¿no? Això.